El Sant Cristóbal ja és penúltim a la classificació després d'encadenar aquest diumenge la cinquena derrota consecutiva. Els parroquials han perdut 4-1 amb el Sabadell B, un marcador però massa voltat pels mèrits que han fet els homes de Rafa Bermejo. I és que el Sant Cristóbal ha disposat d'ocasions per marxar al descans amb avantatge, però no les ha sabut aprofitar, demostrant perquè és un dels pitjors equips en la faceta realitzadora amb només 8 gols en 9 partits. Néstor i sobretot José Sánchez, l'home més perillós dels agarencs, han pogut posar per davant el seu equip. El Sabadell també ha disposat d'oportunitats clares per marcar, però no ha estat fins al minut 37 quan Buba, en una acció de força i velocitat, que ha avançat els arlequinats. El mateix jugador ha estat al punt de fer el segon abans del descans, però Dani Zaragoza ha tingut l'opció d'establir l'empat en els primers 45 minuts. A la represa, el partit s'ha mantingut obert amb accions de gol en una i altra porteria. Arjona ha vist com la defensa del Sabadell treia sota pals un gol dels anomenats olímpics, però Estrada també ha fallat a la porteria buida. El 2-0 s'ha fet esperar fins al minut 68, en un bon cop de cap de Buba. El segon gol ha enfonsat el Sant Cristóbal, que ha encaixat dues dianes més mitjançant Agús i Edu Ranchal, tot i que en aquest últim s'ha reclamat fora de joc. El gol de l'honor dels parroquials ha estat de José Sánchez en el darrer minut. Aquí lo que sirve es que marca el gol y hoy pues ha estado muchísimo más efectivo el Sabadell B. Sabíamos que tenían los jugadores que tienen de gran calidad y nada, hay que felicitarlos. Sí que es cierto que nosotros creo que hemos hecho un partido, sobre todo una primera parte, en que quizá el control incluso lo hemos tenido nosotros, ¿no? La segunda parte evidentemente hemos empezado a flaquear y sobre todo el segundo gol nos ha hecho mucho daño, como bien dices, y a partir de ahí se ha roto el partido. Diumenge el Sant Cristóbal rep el Lloret, un rival que té 3 punts més que els parroquials i que és un clar candidat a la lluita per la permanència.